Passa, passa. Ja ets dins del Barça reservat. A veure, un moment, que hem de saludar, ser educats, perquè benvinguts al Barça reservat. Ja sou aquí, passeu, passeu, episodi 33. I avui us explicarem què va passar a la llotja de Montilivi després de la derrota del Barça, perquè ens han explicat detalls. Empipada monumental. Ja us ho podem avançar. Faig un spoiler. No va haver-hi canapés volant. D'acord, Bernat Soler? Aquest com no, eh? No va haver-hi canapés. Ni gioses ni sushi, eh? Re, no va volar re. Xavi Campos, que quedi clar. Jaime Miguel, no va passar, volar no? re. S'ho van passar tot. Però l'empipada que va haver-hi a la llotja monumental va ser important. I ara en parlarem. Ara en parlarem i altres gossips que tenim de mercat o de diferents àmbits. Però abans, us explico jo una cosa. Perquè aquesta setmana un soci del Barça s'ha posat en contacte, em va escriure i em va dir... Vaig obrir el missatge, de fet vaig a recuperar-lo, i em diu, escolta, pel reservat, em diu. Dic, ah, mira, escolta. I ara vaig a veure exactament què em va dir. Diu, pel reservat si t'interessa. Dic, sí, home, sí, explica'm què t'ha passat. Diu, porto una emprenyada monumental. Una altra empipada d'aquestes grosses. Està tothom enfadat, al Barça. Què ha passat? Sí, una mica, per favor, que ve l'estiu, una mica de més bon ambient. M'han volgut col·locar una cadira que no és la meva. Com? De què estem parlant? Recordeu els seients del Camp Nou, que primer no sabíem què passaria si amb aquells seients, i al final van decidir el club, els van posar a la venda en diferents formats. Tres models. Des d'uns 99 euros fins a 300, en funció si el seient doncs, només te'l quedava sol, o si anava amb una estructura fins i tot que et feia cadira, que era el més car. Bé. A l'octubre-novembre els socis van demanar, que crec que al final van ser uns 4.000 socis només que van demanar el seu seient, dels 8 quants abonats hi havia? 83.000. No eren econòmics, no, els seients? De 90 a 300 euros, o 99 a 300 euros, sí. Bé, i la cosa és que els van pagar l'octubre-novembre, i fins ara, 5-6 mesos després, no els han tingut. Ara ja els han anat a recollir. Però aquest soci, que es va posar en contacte aquí amb el reservat, em va explicar que, clar, ell va anar a buscar el seu seient, que te l'entregaven en la capsa de cartró. Quan el recollies, per cert, et donaven també un flyer on et donaven el 50% de descompte per la samarreta blanca. Clar, ja s'acaba la temporada i no sé. És que, bé, un dia parlarem d'aquesta samarreta blanca i de si val la pena fer samarretes que s'utilitzin en 5 o 6 partits en tota la temporada. Clar, és que aquesta va ser... Bé, era una aposta de màrqueting molt forta, no? Va tenir èxit, eh? Sí. Seria de les més venudes, van dir, no? La segona equipació de les més venudes de sempre. És a dir, fan samarretes per vendre... Ara ens estem desviant, eh? Per vendre-les, no perquè les porti l'equip, no entenc? Sí, clar, és màrqueting pur. Aquesta és la veritat, la realitat de les samarretes. És així, la samarreta blanca és per màrqueting. Bé, el cas... No, com que tenia tota aquella història, que si l'havia portat Johan Cruyff i es va voler... Home, perquè després l'has de justificar. Es va voler vestir d'una èpica i d'una història que jo insisteixo que no és tal, és a dir, sí que és veritat que Cruyff un dia va portar aquella samarreta al camp del... Aston Villa, no? Aston Villa. El d'Aston Villa pot ser, sí. Però, i que el Barça als anys 50 o 30, com que no hi havia altres samarretes, la duia blanca, però no hi ha una tradició. En fi, continuem. Bé, doncs bé, a banda d'això, sí, arriba a casa amb la seva capsa de cartró, l'obre, i la primera decepció va ser que aquell, el seient, les dues parts del seient, estava brutíssim. Diu, però... Això li dona empaque. Com quan vas al Camp Nou. A tu t'hauria agradat? Bé, no hi havia cagades de coloms, però ple de pols. Doncs aquest soci va agafar i sota la dutxa tot. Diu, és que estava tan brut que no... Vale, el renta. Se'l posa allà davant i diu, però aquest no és el meu seient. Primer, no tenia la plaqueta del número que dius, home, així com a mínim sé que és el meu. Bé, no el tenia perquè hi ha seients que no sé què va passar que no tenia la placa. No passa res. Però ell recordava molt bé el seient, però a més l'últim dia del Camp Nou va fer una foto de record del meu seient i no tenia res a veure. La part de l'esquena, les ratllades, el desgast de la pintura... Vull dir, no coincidia amb el però seu seient. Però es garantia que et donaven el teu seient? Clar, jo li pregunto i em diu, sí, ho garantien quan ho vam comprar i a més el seient et ve una carta certificat d'autenticitat que aquest és el teu seient, soci, tal, que has sí, estat. Sí, seient 4 de la fila 12, de la, 12, fila, de la, boca, de la boca... Firmat per Joan Laporta. Carta oficial del club. I clar, aquest soci sap que aquell seient no és el seu. Però ja. Perquè va fer una marca, dius, no? O sigui, no, perquè el seu seient tenia doncs, un desgast de pintura
d'una manera i el que li va arribar és sense el desgast, o sigui, com amb unes, una altra zona més pintada. Però també l'havien rehabilitat. I no ha anat al club a queixar-se? Sí, s'ha queixat, ha demanat explicacions i al moment està esperant. Buah, que esperi. A veure, ja ben dic, jo crec que era bastant fàcil. Jo crec que aquesta idea potser es va pensar una mica després a treure els seients i no es va poder... Clar, és que és molt difícil tenir identificats tots i cadascun seients, dels seients que corresponguin exactament a aquella localitat. I potser alguns sí que han tingut la sort que és el seu i uns altres doncs, potser és de la zona aproximada. No? Pensava que anaves a dir que ell va obrir la capsa i el seient era blau i el seu era vermell, no? Això hauria estat encara més. Tu te'n recordaries del color del seient que tenies al Camp Nou? Sí, perquè era tercera graderia i eren blaus. Home, del color segur. Que te'n recordaries. Jo he de pensar-hi, crec que era vermell, perquè era segona graderia, m'has ajudat amb aquesta pista. Sí. Però hauria de pensar, i com els van canviar, els mítics mítics eren aquells més rígids, els van fer que els va canviar la porta el 2009. Bé, hi ha hagut dos canvis, sí, dels bancs, Núñez, i després la porta el 2009. Jo els nous ja no els vaig tastar, perquè com que fa més de 25 anys que no he anat a aquella localitat... No. Bé, doncs això, els seients, que alguns dels socis que estan obrint aquella capsa diuen, a veure un moment, primer m'ho pots posar una miqueta més bonic i o més net i després aquest no és el meu seient, no cola. Veurem si és només aquest un soci que no ha tingut gaire sort o hi ha més gent que li ha passat el mateix. Però anem a l'altra emprenyada monumental, a la llotja de Montilivi. Bernat Soler, què va passar allà? Començo jo o comences tu? Què vols? Comença tu, que jo fa molta estona que xerro. Comença tu, comença tu. No, bé, no és cap sorpresa saber, entendre i descobrir que després de com va anar el partit a Montilivi, a la llotja del Camp del Girona, doncs hi va haver un sector molt empipat, evidentment. Parlem del sector blaugrana, el sector culer, encapçalat pel seu president Joan Laporta, sobre qui crec que tens alguna dada més. Però... a mi el que m'ha cridat l'atenció és que d'aquesta emprenyada, que literalment em diuen que els van veure gent que estava allà, molt fotuts, molt tocats, aquesta és l'expressió, la porta molt enfadat, però que els hi va cridar molt l'atenció, insisteixo, alguna persona que estava molt a prop d'allà, la reacció d'una de les persones de la llotja. La reacció, fins i tot, en contra de Xavi, per algun comentari que se li va escapar... per gestos, en fi. Va cridar l'atenció, perquè una cosa és que la porta s'enfadi, perquè no és la porta de qui us estic parlant, i llenci canapés, ja tothom més o menys pot esperar-se una reacció més o menys visceral de la porta pel seu tarannà, i per això va sorprendre, o va destacar, per aquests testimonis, que la persona que se la veia més contrariada, més enfadada i... diríem, més ganes de parlar i no fer-ho gairebé en bon to sobre el partit del Barça i sobre Xavi, era Deco. Deco. Deco, el director esportiu. Que no va pair gens bé aquesta derrota. Més o menys en públic, no en un àmbit privat de la porta, massiu... No, clar, perquè a Montilivi no hi havia una sala privada per ells, era enmig de la llotja. Tant en públic com perquè gent que ho va veure després ho hagi explicat, no? Que es va sorprendre per qui era i per com, i pel que deia. I que deien, home, sí, estaven enfadats, però a mi el que em va sorprendre molt la seva reacció era la Deco. No m'imaginava que Deco reaccionés així davant d'una derrota. Després hi va haver una mini trobada que van captar no sé quines càmeres o no sé exactament qui, on hi havia Deco, on hi havia Laporta, on hi havia Massip i on hi havia Echeverría. No hi havia Juste, no sé per què en aquell moment no hi era, si és que no va anar a Girona o... Hi va anar, sí que hi va anar. Però en aquell moment doncs, no hi era. I diríem que allà diríem es va com poder doncs, de tothom desfogar, no? Però que va cridar molt l'atenció a la llotja de Montilivi, la reacció, perquè potser qui ho va veure no s'ho esperava, perquè potser tampoc coneixia Deco, jo no sé exactament com reaccionen els partits, però que de la porta t'ho pots esperar, però que de Deco doncs, no tenien aquesta sensació. La gent que coneix Deco i ha conversat i fins i tot discutit amb ell, expliquen que té un caràcter fort i que després li passa, però són més discussions personals. O sigui, és un tarannà més semblant a la porta, Deco, no? Més calent, així vol dir. Potser no tan volcànic. Potser no me l'imagino amb les safates de Xuxi per als aires, però si té una discussió, el to l'acostuma a pujar. Però aquí això no és una discussió. No, jo no parlo tant de pujar el to, de cridar, de muntar un espectacle, sinó efectivament que el director esportiu
de forma més o menys pública, perquè això evidentment és un àmbit reduït i privat, però sempre hi ha persones, doncs expressés el seu malestar pel partit del Barça i ho fes d'una forma, doncs, insisteixo, que va cridar l'atenció dels testimonis d'allà i que semblava molt fixat amb, bé, amb aquest tema i amb, la, i amb el rendiment de l'equip i, amb el partit que havia fet i amb la resposta que havia donat a, en aquest cas també Xavi. No és la primera vegada que Deco critica, no, a més, que és molt crítica a la Llotja amb un partit de Xavi, no. I després, que a vegades ho hem explicat al tot costa, després de seguida la resposta des de des del Barça, és que es porten molt bé. Dic, no, si jo no nego que es puguin portar bé, però que també és veritat que Deco fa aquestes crítiques. Només vull recordar, ja sé que és recordar algú que ha passat fa molt de temps, no? Però quan Deco era jugador, quan va arribar Guardiola, va dir tres noms que tenien que marxar. Un era Deco, un altre era Ronaldinho i un altre era Eto'o. Mm. Els capitans es van reunir amb Guardiola, amb Pep, per demanar-li que es quedés Eto'o, que els altres dos sí que no eren les persones que sumaven dins del grup, però Eto'o sí que sumava. Una d'aquestes persones que formava part de la capitania era Xavi Hernández. Tot i així, jo vull... Suposo que al Deco, quan li van dir, pues, la reacció no hauria sigut molt bona. Però després, no? No era molt tothom, bona. Això passa, després passen els anys i parles i les coses s'arreglen. No passa tot del tot. Tot queda, tot jo, queda. Jo tot crec queda, que la relació Xavi-Piqué, com era la relació Xavi-Piqué? Sana? No. D'amistat? No. De confiança absoluta? No. No. Clar que han estat companys i es deuen apreciar. Però la relació Piqué-Puyol és diferent a la relació Piqué-Xavi. Tot i així, jo crec que, i digueu-me ingenu, però que pot ser compatible tenir una relació personal correcta, no diré d'amistat, però bona i deures i xerrar i planificar. Professional. Poden tenir una relació professional de director esportiu i entrenador, però ser crític. Però cordial, fins i tot. És dir, que no s'estiguin girant el cap cada cop. I després que el director esportiu doncs tingui una visió en segons quins dies o partits, doncs critica amb l'entrenador. Què passa que hi ha hagut més d'un episodi, no?, d'aquesta versió crítica de Deco amb l'equip i amb algunes decisions de Xavi. Hi ha decisions de Deco que a Xavi doncs tampoc li acaben de convèncer, com Víctor Roque. No, el que podríem coincidir tots, crec, que Xavi treballava molt millor amb Alemany i Jordi Cruyff que amb Deco. Molt més còmode, hi ha molta més confiança més còmode, i es sentia molt més recolzat. A partir d'aquí, que sigui una relació professional, segur, i que no tinguin cap problema per treballar i per clarificar les coses, però jo crec que era evident que treballava molt millor amb els anteriors responsables que amb els actuals. Ara, si el director esportiu és crític amb Xavi i el joc de l'equip, vull dir... Ostres, no sé, no li veig jo tampoc ara gaire... Recorregut, exacte. I a més, no és la primera vegada. Però vaja, en fi, centrem-nos a la Llotja de Montilivi, que va haver-hi aquesta empresa. Van passar més coses. Jo a la porta, evidentment, doncs, va acabar molt empipat, però molt emprenyat, i no va fer volar canapés, no va liar cap show a la Llotja, però sí que ell va marxar cridant, perquè, clar, la situació de l'expansió que hi havia del Barça en aquell moment era tothom t'està mirant, tothom està celebrant, saben què ha passat a l'equip, i ell va començar a cridar, però com dient, no?, com mirant-se a la seva gent i dient, i ara què fem? Què voleu que fem? I ara què fem? Com dient, que és que, o sigui... Què fem? No es pot... Quina és la solució? Allà en aquell moment, quan va començar a cridar i ara què hem de fer? I ara què? I ara què? I ara què hem de fer? Al voltant el van calmar, perquè i ara què hem de fer? Res, li van dir. O sigui, ara no és moment de fer res, evidentment. Tampoc estic dient que jo a la porta volgués fer res, però era la reacció de dir, ostres, és quasi de dir, jo no sé què ha passat aquí i ara què hem de fer? O sigui, Xavi, no podem parlar més de Xavi, perquè l'acabem de renovar. Ara què hem de fer? Doncs el van intentar calmar, es va calmar, després va haver-hi aquestes imatges on se'ls veia, evidentment, amb rostres molt seriosos i després van marxar i tot es va refredar una mica, però en aquell moment estava tot molt calent. Si el partit hagués estat a Montjuïc, doncs haurien tingut aquella trobada allà en aquelles habitacions per calmar-se una mica més abans de sortir fora. És cert que aquella mateixa nit tu preguntaves, i crec que ho vas explicar tu, Xavi, no, després, l'endemà, al club de mitjanit, que el missatge és de tranquil·litat des del club, que no es prendrà cap decisió més amb Xavi, que ja s'ha pres la decisió i que això ja fins a temporada que ve. Però també us dic, i el Xavi Valls crec que ho va comentar aquesta setmana a l'11, i a nosaltres també ens ha arribat, que hi ha persones dins del club que no descarten que si ara això, els quatre partits que queden de Lliga... no anessin bé, la decisió de Xavi, per molt que ara sembli que sigui una cosa esperpèntica, no sigui revertible, reversible.
És a dir, que Joan Laporta, si això no va bé, doncs desfaci el que va dir i pugui prendre qualsevol altra decisió amb el futur de Xavi. Evidentment, també us dic que el que esperen és que no s'hagi d'arribar a aquest punt i que tot vagi bé i que tot es calmi. Perquè aquesta hipòtesi seria en funció d'un drama absolut en les últimes quatre jornades. Sí, no? Sí, sí. Home, t'imagina't l'escenari, Déu no ho vulgui, però que perdin el dilluns contra la Real Societat. Allà no crec que prenguis, no prendràs cap decisió. No vull dir que prenguin una decisió, però si no, a l'escenari ja que es presenta. L'escenari que es presenta és que potser tens a 4 punts la possibilitat de ser segons, que amb el Gora Berat serà 5 punts. I queden 9 per jugar. Clar, l'escenari és terrible. És una pressió inaguantable. Sí, però encara ha de passar, no? Ara, ara mateix. Evidentment. Nos posem en el pitjor... O sigui, qualsevol entrenador de qualsevol equip del món, si perd 4-2 un partit i les últimes 4 jornades de Lliga repeteix situacions com la de Montilivi, està en risc. O sigui, no és que... Per molt que hagi acabat de renovar. Això home, és el futbol, és la llei del futbol. Però seria molt estrany. Seria molt estrany és que el Barça caigui i no s'aixequi de l'última mitja hora de Montilivi. Això seria estrany. Si no s'aixeca, llavors suposo que s'han de prendre decisions, però em sembla a mi que aquest és un escenari... Molt apocalíptic, sí. Molt extrem, sí. I que ara mateix hi ha més possibilitats i opcions que passi l'altra cosa que no pas això. Però vaja, ho deixem dit perquè és cert que és el que es transmet i el que ens expliquen. El problema expliquen és que ara no depens de tu, No, per ser segon, no depens de tu. Però sí, tampoc crec que la segona plaça... No, exacte, no, és més de la imatge i el que transmet l'equip i els jugadors, perquè a veure com reaccionen els jugadors, que no pas si al final queda segon o tercer, per molt que pugui ser pel club doncs, més difícil, no? Que cada tercer que segon sigui un cop econòmic, però evidentment també d'imatge. Però bé, ens ha quedat la cosa com molt de baixada, no molt trista. Una mica. Ui, el reservat. Molt depriment. A veure, i no sé si el Javi o el Campos no ho poden animar. No sé si el meu animarà molt o no. Aprova-ho. Però provaré, a veure, però... potser sí. Si però... li dones la volta. A veure si fem la volta. Si intentes donar-li la volta. Vinga, va, Javi. Bueno, doncs ja sabeu que la pròxima temporada hi haurà canvis, no canvis, perquè no seria just dir canvis, reforços a l'staff. Sí. En el club o la comissió esportiva i també a la directiva considera que necessitaven uns petits retocs per millorar el que ja hi havia, no? Un va ser el Julio Tous, que ve per al tema de la preparació física, que és veritat que durant uns mesos va estar bastant criticada, sobretot els mètodes d'entrenament i tot això al principi de temporada, després la cosa va millorar. El Julio Tous, evidentment, no arriba per ser segon de ningú. És un home amb una experiència contrastada, farà treball de força i compaginarà la coordinació amb Ivan Torres. Però no estarà per sota d'Ivan Torres. Això no funciona així. Dupliquem, per Dupliquem tant, càrrecs, tasca, una mica. Sí. Ah. Serà dos caps en la mateixa funció. El mateix passa a la recuperació, a la fisioteràpia. Ha hagut molts problemes amb els temes de lesionats, recaigudes amb el Pedri, problemes amb el Frenkie de Jong, molts problemes, i aleshores posen a un recuperador estrella, a un dels homes més reconeguts, que a més des de l'època de la selecció espanyola té molta amistat amb molts internacionals, que és Raúl Martínez. Sí. Estem parlant el mateix que Julio Tous. No estarà per sota de ningú. Ell estarà al nivell màxim, o sigui, en el top. Altra cosa és que sigui compaginant amb altres... amb el Jaume Munill... Jaume Munill fins ara és el responsable. Munill, però... Saps si ve a viure a Barcelona? Clar, això en teoria farà... en teoria, la seva dedicació és aquí, a Barcelona. O sigui, en teoria, tindria que fer-ho. Però clar, el pont aeri o l'AVE és molt... Perquè ell treballa amb molts futbolistes. Sí, té una consulta al nord de Madrid. No és una, si és un ofici estrella, que es diu. Sí, sí. O sigui, havia anat té... Thierry Henry, quan el van operar. Recordo que el van operar de l'esquena. Thierry Henry, aquí a Barcelona, doncs... El seu recuperador era Raúl Martínez. Tots aquests estrella... diners, suposo, no? Suposo que gratis no venen, per l'amor al club zero, no venen. Ells no senten els colors, no? No són del Barça tota la vida. Doncs ara mateix no estaria descartat una altra incorporació més. En una altra àrea, que jo no estic dient que estigui menys tinguda o que diguin que estiguin treballant malament, sí, però que hi ha tres persones que formen part de l'staff de Xavi, sí, que són el David Prats, el Toni Lobo i el Sergio García, sí, que estan treballant en l'àrea de scouting, o sigui, que fan els vídeos, els que analitzen el rival... Sí. Doncs, en principi, no està descartat que hi hagi una incorporació nova. Ho estan mirant la comissió esportiva,
a veure si poden incorporar una altra persona per reforçar. No estem dient que... que facin fora ningú, sinó també, en com cap fins moment, ara han dit. Però és el mateix... Escolta, que... però aquest està bé, anem engreixant sí, una mica. Sembla la General Motors. No. Sí, estaran fent... Un mes al, amb el departament que estudia el rival. Un mes, o sigui, s'està valorant i, com va passar amb els altres dos casos, serà el club el que digui el nom i el Xavi el que donarà el vist i plau, però no serà el Xavi que proposi en cap moment, o sigui, és el club el que dona el nom i el Xavi és el que diu sí o no. I en aquest, en principi a Julio tot va dir sí, amb el Raúl Martínez, a més té jo bona amistat. Jo dic una cosa, si no fan fora ningú i no substitueixen ningú, jo... Tot el que sigui sumar no, és bo, no? No, jo no l'entenc en aquest moment, no pots posar tanta gent. Ah. O sigui, tu li dones la volta negativa. En plan, és veritat perquè... que m'està quedant negatiu també, clar, però vull dir, home, plan... no, però si estàs en un moment que tu pots pagar que vas bé, doncs escolta, fitxa i fitxa, suma, però tanta gent, però vaja. Bueno, ja veurem quin... Millorar sempre és bo, Laia. Millorar sí, sempre no és pot, bo. No pots, no. Però tampoc són fitxes de futbolista, no? Ja, però un, sí, un analista però... de vídeo, no... Però tu saps el que estan quan però, es posen a retallar sí, seccions un, al club, que miren el detall. És un club ja, però el futbol és el principal. Però quanta gent hi ha l'estaf? És un club hiperprofessional. Però és quanta a dir, gent hi ha? De l'estaf? De l'estaf, gairebé, entre uns i altres gairebé arribem als 40, jo fàcil, crec. Però això fàcil. Passa a tots els grans clubs del món, eh? No, no, però... Els grans, eh? Jo vull dir que sí. Si ha arribat un punt on la professionalització implica això, que hi hagi... Abans hi havia un fisio, un massatgista... No, però, sí, jo, no, però, ja... jo, però jo és que pensava que l'estaf que teníem ara ja era prou... Bé. Sí, però... O sigui, tu no estàs d'acord que vinguin Julio Tou? No, no, no. No et sembla del tot bé, no? Ah, que no, que vinguin sí, perquè si sempre millorar és això, però dic que, ostres, que si no vas bé de diners i vinga i posa més gent, és el que em sorprèn, però endavant, que sigui per millorar. Però has fitxat a Vitor Roque, no? Sí. Això és el que... Depèn on va haver diners o no. Això sí que genera... Això és veritat. Això és veritat. Doncs ja estàs, 100 persones a l'estaf, no passa res, perquè tots ells... No, perquè tots ells tampoc arribaran a cobrar el que ha costat a Vitor Roque. Vinga, no passa res. Campos, ens ho aixeques, això, o no? Potser sí. Potser no. A veure, us vinc a explicar quins serien els dos futbolistes que a l'agenda de Deco tenen més possibilitats de sortir traspassats, o sigui, de marxar, si el Barça ingressa uns quants diners, uns quants molts diners, aquest estiu. Aquestes possibles operacions de sortida tenen una condició sine qua non, que és que el Barça pugui inscriure 1x1. Recuperi l'1x1 al fair play. Si no, ja ho vas explicar tu al Tot Costa, no hi haurà operacions pràcticament aquest estiu, potser alguna cosa zero d'aquells jugadors que acaben contracte, però poca cosa més. No hi hauran grans fitxatges i grans inversions i no hi haurà grans sortides. Per què? Perquè si aconsegueixes per un traspàs 50 milions, per exemple, tu després per reforçar-te només podries utilitzar una quarta part, que serien 12 milions i mig. Llavors, doncs, no et surt a compte. Però vaja, si es donés el cas, que hi ha gent positiva i optimista al Barça, ja ho sabem. Sí, sí, molt. Hi ha dos jugadors que apareixerien com els principals candidats a sortir si hi ha bones ofertes, que sembla ser que alguna n'hi ha. No, no és cap sorpresa, eh? Mm-hmm. Sobretot un cas que l'encertareu a la primera. Araujo. Araujo, que té molt cartell, mm-hmm, el Bayern de Múnich al darrere, fins i tot s'aspira a aconseguir una xifra, s'aspiraria a aconseguir una xifra de traspàs de 80 milions d'euros. A més, aquests entrarien nets. Mm-hmm. Sí. Això és important. A veure, 80 milions per Araujo és una estiesa. Els preus que es paguen ara, però és una molt bona operació. Sí. Jo només vull recordar que el City va pagar 100 milions per Guardiol del Leipzig. 100 milions. Mm-hmm. 100 milions van pagar per Guardiol. Sí, sí, sí. No, és veritat que els centrals... Clar, d'entrada hauries de manar 100, i llavors després arribar als 80. No, i en el seu moment Van Dijk, quan jugava al Southampton, va pagar-ne 80 al Liverpool. Sí, sí. De Ligt, del Bayern de la Juve, també. Ai, de l'Ajax al Bayern. No, de l'Ajax a la Juve, després de la Juve al Bayern. També molts diners. Sí, sí, els centrals paguen molt. Bé, a mi em sorprèn aquesta xifra, però vaja, és el que aspirarien a aconseguir si Araujo sortís. A més, ell no es tanca la porta, eh? No és tant com Frenkie de Jong, per exemple, que sempre diu no, ja ho veurem. Araujo sempre, bueno, jo vull quedar-me, però el futur, i els representants igual. O sigui, que amb això és una altra carta que pot jugar al Barça. I hi ha un altre jugador que... En segona posició, Deco, aquest, eh? També té apuntat com a possible traspàs. Són dels que comenten que podrien sortir traspassats en aquestes reunions de la comissió esportiva. És Rafinha. Rafinha és un jugador amb cartell a la Premier
Deco havia estat el seu representant i encara manté alguna relació o vinculació, ni que sigui a través de tercers, i es considera, sent davanter brasiler, que també es podria aconseguir una bona xifra i que la seva sortida no suposaria cap drama pel futur esportiu del Barça. El que passa que això, ja ho vam comentar un dia, que en un tercer temps de la TDT... L'amortització, no? Clar, sí, el problema de l'amortització. Rafinha va costar... 60 i algo, no? 60? Entre 50 i 60. Una cosa així. Clar, queden 40, crec. No sé quan queda per amortitzar. 40, crec. Tant, sí? Crec que són 40. Si tens l'UAU sí que pots fer servir la seva fitxa, que deu ser, no sé... No sé, la veritat és que Rafinha no sé quan... És a dir, que hi ha grans diferències entre vendre Araujo o vendre Rafinha, tot i que Rafinha és evident que fa temps que l'estan també remenant, no? Rafinha i... Aquests diners servirien per reforçar l'equip. O sigui... Has esgotat el temps del Barça reservat. Si en vols més, busca'ns en un altre episodi.